El tema 4 està organitzat segons els següents punts. Tenim dos grans punts diferenciats. El primer punt seria l'organització estructural general del cos humà, no només del cos humà, qualsevol ésser viu, és a dir, l'estructura. Aquesta estructura l'analitzarem des del punt de vista d'organització jeràrquica. Com està, quins nivells d'organització tenim a la matèria, des dels nivells més bàsics, àtoms, fins a nivells d'organització superiors. Dintre d'aquest progressiu augment de la jerarquia, del nivell d'organització, de lluitar contra l'entropia, com veurem, tenim la cèl·lula, veurem el concepte de cèl·lula, i molt ràpidament que la cèl·lula procariota i eucariota, no demanaré que especifiqueu dintre la cèl·lula eucariota i procariota diferències, però sí que sapigueu que existeixen. Són conceptes que vam veure primer, molts d'ells quan vam veure Ciència de Societat i Cultura, i respecte a altres anys és un tema que segurament alleujaré, no veurem tantes coses com s'havien vist altres anys, més que quedin els conceptes, quatre conceptes clars i ja està. Les cèl·lules com s'organitzen en teixits, en un nivell d'organització superior, veurem què és un teixit, com podem definir un teixit, i finalment aquests teixits s'organitzen en aparells i sistemes. Un cop hagin vist l'estructura, veurem l'organització funcional, és a dir, els seus teixits, els seus aparells, quines funcions fan. Per què? Perquè a partir d'ara, tot i que el tema 5 és genètica, a partir d'ara ja al tema 6 veurem l'organització funcional, veurem els grans aparells, com funcionen, aparells digestius, aparells circulatori, etc. Com s'organitzen, quines funcions tenen i òbviament quines patologies o quines malalties associades a cada un d'aquests aparells trobem. En aquest sentit, anem a definir quin és el concepte de fisiologia, perquè estem parlant de fisiologia, l'organització fisiològica o la fisiologia del cos humà, però anem a definir inicialment què significa fisiologia. Fisiologia, com veieu, és una paraula d'etimologia de la qual prové tant del grec, del llatí, de physis i logos, i la podem definir com aquella ciència, aquell logos, aquell coneixement, aquell estudi, com biologia és el coneixement, és la ciència de la vida, de la bio, doncs aquella ciència, la fisiologia, aquell logos que versa sobre o que té com a objecte d'estudi les funcions dels éssers vius, dels éssers orgànics, éssers vius, d'aquells fisis, d'aquella naturalesa. De manera que la fisiologia només pretén estudiar com funcionen els organismes. És tan senzill com això, com funciona l'organisme, pretén estudiar això. El que és important tenir en compte abans de plantejar-nos, perquè veurem que és el marc conceptual que desenvoluparem en el tema 4 i desenvoluparem al llarg de tota l'assignatura, què és un ésser viu o què és un sistema. Un ésser viu, veurem que és un sistema obert. Ara veurem aquestes definicions, i per continuar o per aprofundir que en aquest concepte ens hem de plantejar què és un sistema. Un sistema és un terme, òbviament que pensarem en biologia, però és un tema de tipus físic o temàtic, també es pot fer servir en economia, que és un conjunt, com teniu en aquest esquema que teniu aquí, és un conjunt d'elements, és un grup d'elements interrelacionats molt important. Aquests elements que formen el sistema, aquests elements que seran subsistemes, estan interrelacionats, són interdependents, és a dir, depenen uns de l'altre perquè estan interrelacionats i ens tenen aquestes dependències i que interaccionen entre si. Aquesta interacció entre tots aquests elements crea un sistema, un conjunt complex, coherent i homogeni. Veieu que tenim un sistema aquí que és representa que delimita en relació a tot el món o tot l'espai. Aquest sistema està limitat per una sèrie de línies discontínues, a l'interior del qual tenim diversos components i podem tenir diversos components per formar un subsistema. Això és el sistema. A fora tenim l'ambient extern. És un sistema. Un ésser humà és un sistema, una cèl·lula és un sistema. Un teixit, veurem, és un sistema. És una definició purament de la física, que és un grup d'elements interrelacionats, interdependents i que interactuen entre si.
Com veieu, de sistemes n'hi ha molt, i de fet fem servir aquesta paraula per definir-ho, sistema solar. Val? Què és? Tenim diversos elements, tenim una estrella, per exemple el Sol, val? Diversos planetes, val? Independentment de si Plutó ho és o no ho és, etc. Però tenim diversos elements a l'interior del qual, d'acord? Tots estan interrelacionats i interactuen, òbviament, tots estan donant òrbites al voltant del Sol, les gravetats de cada un dels planetes interactuen entre si, hi ha llunes, etc. Hi ha molts components, val? Però és un sistema, això és un sistema, no falta que sigui un sistema viu, veieu que és un sistema. I què ens interessa a nosaltres per veure? Doncs que el cos humà òbviament també és un sistema. Teniu aquí un individu, val? Per què està format aquest cos humà? Doncs està format òbviament per molts elements constitutius més petits que interaccionen entre si i que estan organitzats de manera jeràrquica, d'acord? Des de, ja ho veurem, a nivell subcelular, vale? Per sota del nivell d'organització celular, les xarxes moleculars o els gens, per exemple, fins a nivells cel·lulars, les cèl·lules, que s'organitzen a la vegada en teixits, que s'organitzen a la vegada en òrgans, vale? I tots aquests òrgans, tots aquests sistemes que interactuen entre si creen o estan formant un sistema major que és un individu. Val? A la vegada aquest individu òbviament es pot organitzar en nivells d'organització superiors, que tenim aquí les xarxes socials no entenen com a aplicacions, sinó com la relació entre individus, d'acord? Ara és molt més difós, no? Clar, en la nostra societat, però penseu en que podria ser una tribu, penseu en que podria ser un grup de caçadors-recol·lectors que a la vegada s'organitzen en grups més grans, que a la vegada s'organitzen en espècie humana, de manera que veieu que al punt de vista físic, no, del sistema, nosaltres tenim individus un sistema format per elements més petits, que són els nostres òrgans, d'acord, que interactuen entre ells i formen aquest sistema, aquest individu. Ara bé, la vida com la podem classificar? Quin tipus de sistema és? Això ens fa falta, diem la vida pot ser una cèl·lula i estem parlant de nosaltres com a humans, com a individus, qualsevol de vosaltres que m'esteu escoltant, és un sistema. Però quin tipus de sistema és? Des del punt de vista de la física tenim tres grans tipus de sistema. Tenim els sistemes oberts, tenim els sistemes tancats, òbviament obert, tancat, però hi ha un tercer, que és el sistema aïllat, que és molt més enllà del sistema tancat. Què és un sistema obert? Val? O què és un sistema tancat? O què és un sistema aïllat? Anem a veure-ho. Anem a començar pel sistema obert, d'acord? El teniu a baix a l'esquerra o a la dreta. Un sistema obert és aquell sistema en què s'intercanvia matèria, vale? I energia. Aquí tenim energia calòrica, energia en general, vale? Si fem l'analogia amb aquest experiment de baix, que tenim un vial, un tub, vale? És un sistema en què està obert, no tenim tap. Pot intercanviar energia? Sí, imagineu que tinc aquest líquid, l'he escalfat on sigui, en un búnzer, és a dir, l'he escalfat al bany Maria, per exemple, i està calent, vale? I jo el deixo en el sistema, en el gran supersistema, a l'aire lliure, vale? Jo tinc aquest vial, aquest tub, l'he escalfat amb el líquid, pot ser qualsevol líquid, pot ser aigua, tampoc no fa falta que sigui res rocambolesc, i el deixo. Intercanviarà energia? Sí, clar, refredarà, vol dir que està alliberant aquesta energia a l'ambient, està escalfant l'ambient. El que passa és que hi ha tan poc líquid i l'ambient és tan gran, no és imperceptible aquest augment, però hi ha un intercanvi d'energia amb l'ambient, sí. Hi ha un intercanvi de matèria? I tant, mireu, està obert el tap, pot caure pols, pot caure, etc, qualsevol cosa, gasos, estan intercanviant, de manera que hi ha un intercanvi de matèria i energia, sí. Què és un sistema tancat? Un sistema tancat és aquell en què s'intercanvia energia però no matèria. Mireu, seria el cas del mig, de baix al mig, en què òbviament nosaltres ja veiem que hem posat un tap i de manera que no es pot intercanviar. Aquí no poden entrar ja espores, no poden entrar pols, no pot entrar el que sigui, no hi ha un intercanvi de matèria, però hi ha un intercanvi de calor? Sí. D'energia? Sí. Si estàs calent aquest líquid, si està calent, es refredarà. No hi ha cap sistema que eviti que es refredi a temperatura ambient, d'acord? A una habitació o a l'aire. I l'últim, el sistema aïllat. Aquest és un sistema ja molt més
tancat entre cometes, vull dir, no vull dir que sigui un sistema tancat. Un sistema aïllat no permet ni intercanvi de matèria ni intercanvi d'energia. Fent l'analogia a base labial és com si l'haguéssim posat en un termo o l'haguéssim aïllat perfectament de manera que no perdrà energia, no intercanviarà energia amb l'ambient. Si està calent estarà calent i si està fred està fred. Un termo representaria això. Òbviament que a la llarga un termo, com que no és un sistema perfectament aïllat, hi ha certa intercanvi de matèria, d'energia, amb l'ambient, s'acaba refredant si estava calent o s'acaba escalfant si estava fred, si estava congelat. Ara bé, el que fa és que intenta emular el sistema aïllat i intenta reduir com a mínim al màxim possible aquest intercanvi d'energia amb l'ambient. Són els tres grans tipus de sistemes. El sistema, la vida, és un d'aquests tres sistemes, d'acord? Però no els altres dos. Quin penseu que podria ser? Jo us deixo ara un moment de reflexió mentre passo la diapo, però penseu quin podria ser. Doncs la vida és un sistema obert, és un sistema obert. Per què? Perquè intercanviem matèria, òbviament cadascú de vosaltres menja, està intercanviant matèria, respira, no només són els nutrients que ens hem de proveir, ens hem de proporcionar, sinó també els gasos. Veurem que el sistema respiratori és importantíssim, la ventilació i l'intercanvi de gasos, que són conceptes diferents, com veurem, però també a través del l'aparell digestiu, d'acord, i la funció de la qual és reduir els aliments als seus nutrients constitutius perquè puguin ser captats, doncs nosaltres hem de proporcionar-los això. Vol dir que hi ha un intercanvi cap a dintre però també cap a fora. No només hem d'aconseguir oxigen, aire enric en oxigen, sinó també exhalem aire amb CO2, carregat amb CO2, de manera que fem aquest intercanvi d'oxigen i CO2, fem intercanvi de, òbviament, nutrients, introduïm nutrients i nosaltres alliberem, d'acord, o intercanviem al medi residus, toxines i subproductes de digestió, és a dir, les femtes, és a dir, òbviament, tot el que representa l'hora de desfer-se dels subproductes de digestió, de manera que veiem que som un sistema obert, d'acord, en què tots aquests subsistemes nostres, el sistema digestiu, el sistema respiratori, el sistema circulatori, etc., estan coordinats, per això som un sistema, nosaltres estem coordinats, són interdependents a l'hora de fer funcionar aquesta gran maquinària que és un individu, aquest gran sistema obert que és un individu. Qualsevol de vosaltres sou individus, òbviament, però sou sistemes oberts, formats per subsistemes, d'acord, digestiu, respiratori, etc., formats a la vegada per sistemes o per elements més petits, com podien ser els teixits, les cèl·lules, etc. Veieu, no?, aquests nivells d'organització